de Jordi Comas, a jutjar per tot el que se'ns ha explicat ja darrerament, també el Màrius Carol l'altre dia ens en parlava, era tot un personatge i tot un empresari. Un personatge molt conegut a la Costa Brava, responsable una mica de la revitalització, de la creació de la Costa Brava una mica com a centre turístic. Com l'entenem ara. Com l'entenem ara, exactament. Ell és el començament justament d'aquesta història. És un personatge, hem parlat molt de la mort d'aquest senyor, però és un senyor que en vida... Però parlarem de la vida. És interessantíssim. Quan vam decidir de fer el perfil d'aquest personatge, hem anat descobrint una sèrie de trets que el fan extremadament interessant i titular-lo, sobretot, més que un empresari. Per què? Si vols, comencem amb 6 fotografies, com sempre, perquè la primera és un hotel que molta gent a Platja d'Aro recordarà, que és l'hotel Costa Brava. És una de les creacions, l'any 83, d'en Jordi Comas i Matamala. El segon cognom serà interessant per reconstruir aquesta història. Ve dels pares, però, perquè als anys 60 són al capdavant del restaurant Aradi i la Riera de Platja d'Aro i ell comença una mica a entendre que la seva vida serà l'hostaleria i el turisme. Se'n va a Madrid a estudiar justament hostaleria, es gradua amb títol superior a Madrid, torna i a partir d'aquí comença a treballar amb els seus pares al restaurant, fa de carter per Platja d'Aro, comença de baix, diguéssim, però de seguida és algú que entén que la Costa Brava ha de ser alguna cosa més d'esperar a l'hotel, esperant que la gent arribi, i decideixen fer alguna cosa. Passem a la següent fotografia perquè és important. Es fica en política, de l'any 70 al 79, va ser regidor de l'Ajuntament de Platja d'Aro, tinent d'alcalde. Per quin partit? Bé, aleshores això era sota el franquisme, encara no hi havia partits, posteriorment serà de Convergència i Unió, és un personatge, és que és molt típic, és un personatge molt típic de l'època. Necessita estar en política, començar a interessar-se sobretot per la revitalització d'aquesta zona. És a dir, que entra en política ja en època de Franco i després continua. Entra en política en època de Franco, després continua, però sobretot el que fa és que l'any 79 és un punt important, ja abans de ser regidor, a l'Ajuntament s'adonen que s'ha de fer alguna cosa per tal que la Costa Brava pateixi aquesta transformació. I què fan? Fan una cosa sensacional, que és la següent, la que veurem aquí, que és una campanya de publicitat excepcional en què relacionen l'amor amb Platja d'Aro. Això és l'arribada dels suecs i de les sueques típiques de l'època, de gent del nord, gent que venia, aquests rossos de 2 metres que apareixien a la Costa Brava, és responsabilitat d'una campanya i de l'alcalde Joan Cargol. Aquí es comença a construir... L'alcalde Joan Cargol i ell mateix fan una campanya que es diu El amor se cita en Playa de Aro, que fins i tot va fer portades de discos, agafant una mica la imatge del cavall Bernat de Platja d'Aro, fent una atracció, un pol d'atracció molt important, ja et dic, de gent que de sobte arribava al país i que els veies venir justament per aquesta campanya publicitària ideada per un senyor que va decidir que la Costa Brava es podia convertir en un pol d'atracció molt important. No té fills, està casat amb la Carme Hospital, és un tàndem de parella que van fer una feinada junts impressionant. Posa Playa de Aro, canción. Castell d'Aro, sardana. I relacionat amb l'amor. Amb l'amor, l'amor, tot plegat. Com et deia... Clar, la gent pensava, anem a Platja d'Aro que hi haurà amor. Aquí alguna cosa passarà. I n'hi havia. I a més, amb hotels. L'hotel Aromar, sobretot, que ell crea l'any 79, aquest 79 que deixa de ser regidor, funda aquest hotel, que ja és un hotel, no són 4 habitacions, és un hotel on ell fins i tot hi col·loca unes plaques solars avançant-se els temps. Aquella època. Comença a instal·lar plaques solars, va amb un scooter, per aquí, per anar ràpid. Per anar d'un lloc a l'altre, per estar tot arreu, al restaurant, per estar a l'hotel. És un relacions públiques nat, és un home que comença ell a ser el turisme a la Costa Brava, perquè és un dels hotelers que des del món de l'hostaleria, havent tingut pares cuiners, una mica fa tot això. La següent fotografia és interessant perquè es converteix sobretot amb el president de la FOEC, que són la Federació d'Organitzacions Empresarials de Girona, la FOEC, que decideixen començar a fer pools de força perquè veuen que això del turisme va molt bé, és un sector amb creixement, és un sector nou, pel qual fins i tot, fixa't, arriba a lluitar, ell que era molt religiós, arriba a lluitar des de la UNED per tal que des del rectorat es faci una llicenciatura de turisme. Això existia a Madrid, hi havia un grau superior, que és el que ell havia fet, però decideix portar-ho a Catalunya. És un dels responsables que avui molts estudiants facin turisme a Catalunya per aquest senyor, perquè deia
Això s'ha de professionalitzar. Exacte. Això s'ha de fer bé. Exacte, s'ha de fer bé. Hem de tenir un bon servei. Hem de tenir un bon servei. Llavors, què li passa? Tothom el fa president de tot. Vicepresident... Estava tot arreu. No puc llegir-ho tot. Fundador de la comunitat turística Costa Brava. Vicepresident de la Cambra de Comerç de Sant Feliu de Guíxols. Tot arreu. Vine, Comas, que necessitem una miqueta organitzar tot això. Un paio que t'ha fet hotels, que t'ha fet campanyes publicitàries, dominava molt tota la gent de la zona, Federació Provincial de Girona, Foment del Treball, també està el Foment del Treball, Consell de Turisme de les Cambres de Catalunya, és un llarg etcètera que no te l'acabes. Però el més interessant no és això. El més interessant és... Som-hi. Els micros, la mediatització. L'interès que generava. Exacte. L'interès que generava el personatge es converteix en algú conegut, sobretot perquè t'he dit que és Jordi Comas i Matamala. A tu el cognom Matamala? Jami Matamala. Clar, és inevitable, Girona, Matamala, fer aquest lligam. Són familiars? I llavors hem buscat una mica, i resulta que el seu pare era cosí del Jami Matamala i del Joan Matamala, pare dels quals, creador de les Voltes, la llibreria catalanista, Voltes de Girona, català. Per cert, aquesta llibreria ha fet una llibreria per nens. Que val molt la pena, que és una meravella, a Girona, una cosa que... De visita obligada. De visita obligada. Doncs aquest senyor, ficat en tot el tema del catalanisme, pel qual la seva llengua és un fet incontrovertible, és un dels fundadors, per cert, accionista d'Hermès Comunicacions, que és el primer gran grup comunicatiu català, que l'any 2009 compra l'Avui, i el converteixen en el Punt Avui. Parlem de la revista Presència, parlem de la creació, el fundador de Ràdio Costa Brava, parlem del creador d'Ona Catalana, parlem de més que un empresari. O sigui, que no era tan... Bé, tocava moltes tecles. Era un personatge realment potent, algú que tenia força, no tan sols a nivell accionarial, sinó empresari i personal. Algú amb un... Mediàtic, també. Mediàtic, algú al qual tothom recorria quan havies de fer alguna cosa relacionada amb el turisme. I, esclar, passem a l'última fotografia, que és la més important. Hi havia un tàndem molt important de la Carme Hospital i Poch, que és la vídua d'en Jordi Comas. Aquest tàndem, o sigui, el personatge d'en Jordi Comas no s'entendria de cap de les maneres sense aquesta noia. Per què? Perquè és d'aquelles parelles que, ho apunto, potser no és important, però... Que es multipliquen. Exacte, es multipliquen, eren per tot arreu. Un i l'altre sumen i es multipliquen. Escolta'm, des de l'època en què a finals dels 70 la gent se n'anava a celebrar Sant Joan a l'Hotel Aromar, fins ara, al final, aquesta gent ha fet una feinada de por. Han transformat la Costa Brava i és al darrere de personatges d'aquest tipus. Com el Jordi Comas. Per cert, aquesta senyora ha fet una fundació, la Fundació Jordi Comas, que, inevitablement, tot té relació amb la recerca, amb el turisme i l'hostaleria. Carme Hospital, quina dona que es va quedar sense resposta, com ella mateixa explica en el capítol d'ahir de Crims, un crim sense resoldre. Curiosament, 4 dies després del segrest a casa seva i de la mort per asfíxia d'en Jordi Comas, uns lladres van entrar a la casa de la germana. De Jordi Comas. 4 dies després. O sigui que era una cèl·lula que anava actuant, no sé si és la mateixa, però com a curiositat de la biografia. Interessantíssim tot el que ens has explicat. Gràcies, Genís.